I Deltebre ha celebrat també este cap de setmana una nova edició de la Delta Fira i Mescla. Una edició que, segons han explicat des del consistori, ha superat totes les expectatives. A falta d'un recompte final, s'han venut fins a 67.000 degustacions, una xifra que supera notablement la de 2022, on van ser 27.000 degustacions. Delta Fira i Mescla han comptat amb més de 50 estands, la presència d'empreses del sector turístic i amb la participació de cuiners amb estrella Michelin i també cuiners locals amb molta projecció. Un èxit de participació massiu, tant de ciutadania del Tebre com de gent que ha vingut arreu del país i de les Terres de l'Ebre a gaudir dels millors sabors en aquestes cuiners representatius a nivell local, a nivell territorial, però també a nivell de tot el país, en reconeixements, en futurs reconeixements, i que ens han portat a tindre un orgull important d'esta fira en esta màxima participació. Un agraïment a l'àrea de Deltebre Projecció de l'Ajuntament de Deltebre, en el tinent d'alcaldia i regidor d'enfocament turístic i la regidora d'acció comercial, que han sigut els coordinadors i els que han impulsat aquesta nova edició de Mescla. Allò que no podia ser fa uns anys, una fira gastronòmica a la capitalitat del Delta, acaba sent una fira gastronòmica no només d'èxit, sinó batent tots els nivells d'èxit possibles.